beques de col·laboració per desenvolupar estudis i treballs en matèries del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada. En primer lloc, oferim 10 beques en la formació en matèries pròpies del centre. Per demanar-les, cal haver estudiat o estar estudiant psicologia, pedagogia, sociologia, dret, criminologia, treball social, educació social, comunicació o qualsevol altra matèria semblant. Una beca en gestió econòmica i administrativa per persones amb estudis en economia, ciències empresarials, polítiques i de l'administració, dret, matemàtiques o altres matèries d'interès. Una beca en gestió d'arxiu i gestió administrativa dirigida a persones que han estudiat informació i documentació, arxivística o gestió de documents. També oferim una beca en biblioteconomia i documentació per a la Biblioteca del CEGFE. Per demanar aquesta beca, cal haver estudiat o estar estudiant estudis en informació i documentació o en gestió d'informació i documentació digital. 3 beques en les investigacions de l'àmbit de l'execució penal, per persones amb estudis en psicologia, pedagogia, sociologia, dret, criminologia o qualsevol altra matèria d'interès. L'objectiu és desenvolupar estudis i tasques d'assistència i suport a les activitats del centre. Com ja s'ha fet referència, els destinataris d'aquestes beques són estudiants de grau, màster o postgrau de les universitats catalanes. La duració és de gener a desembre i l'horari de 9 a 2 del migdia. I per acabar, destacar que la dotació econòmica és de 700 euros bruts al mes. Tindràs també l'oportunitat de gaudir d'espais de relaxació i de cohesió amb els teus companys i companyes del centre. Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, Departament de Justícia de la Generalitat de Catalunya.